Hola, què tal? Com estan? Primer dia de posada en marxa del nou mapa ferroviari al Camp de Tarragona. Ha entrat en marxa el nou tram del corredor mediterrani i això ha modificat els viatges en tren. Un dels principals canvis a Salou, que veu com es fa realitat una demanda històrica com és la de treure les vies del centre i passa a tenir l'estació PortAventura. Avui poca afluència de gent i falta d'informació entre els usuaris, que també s'han queixat d'haver de pagar el servei de bus que uneix l'antiga estació del centre amb aquesta de PortAventura. Estarem també a l'estació de Tarragona, la del centre de la ciutat, i també la de l'AVE. I és que a partir d'avui els Euromets ja no paren al centre i ho fan a l'estació del Camp de Tarragona. Avui, primer dia de canvis, hi ha hagut retards. Passarem per Valls en una de les festes més tradicionals de Catalunya, com són la dels Tres Tombs, i que va reunir ahir més de 200 cavalls a la capital de l'Alt Camp. I també sabrem els noms més destacats de la segona edició del Festival Tarragona Sona Flamenc, que arriba a la ciutat a partir de l'1 de febrer i que comptarà amb una vintena d'activitats i concerts destacats. I en esport, setmana intensa, la del Nàstic, que dimecres passarà pel Camp del Llagostera i que diumenge rebrà a casa el filial del Barça. Seran els dos primers compromisos de Lliga del 2020 en zona de descens i després de caure eliminat a la Copa del Rei davant del Saragossa. Són els titulars més destacats que ens deixa aquest dilluns i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies d'Ara. Darrers treballs durant el cap de setmana perquè avui entrés en funcionament el tram del corredor del Mediterrani entre Vandellòs i Tarragona. Data històrica, com també imatge històrica, la que hem trobat aquesta mateixa tarda al carrer Barcelona de Salou. Ja s'han retirat les barreres del pas a nivell d'aquest cèntric carrer de la capital de la Costa Daurada. I és que a partir d'avui aquestes vies queden inoperatives amb l'entrada en funcionament de la nova variant de Vandellòs. Era una de les més antigues d'Espanya, amb 155 anys d'història. I també històric aquest moment. Ahir a la nit faltaven 5 minuts per 2:15 de la nit quan marxava l'últim tren de l'estació de Salou, que avui, com dèiem, ha quedat inoperativa. Es va inaugurar el 12 de març del 1865 i unia els municipis de Salou, Cambrils, Mont-roig del Camp i l'Hospitalet de l'Infant per la via de la costa. I a la nit desenes de persones immortalitzaven el moment de l'últim tren d'aquesta ja històrica estació. Com els dèiem, ara la via de la costa queda inoperativa i Salou aconsegueix la demanda històrica de treure les vies del mig del municipi. L'estació passa a ser la de PortAventura. Des d'aquí els passatgers es desplacen fins a Tarragona per fer transbord i arribar a Barcelona. Avui, primer dia dels canvis, hi ha hagut poca afluència de viatgers. Entre els usuaris, poca informació i malestar per l'augment del temps del trajecte i també pel preu del servei de bus que uneix el centre amb la nova estació. Per primera vegada aquest dilluns al matí, els trens procedents de Tarragona no han passat de llarg de l'estació Salou PortAventura, sinó que aquesta esdevé a partir d'ara punt d'origen i final de la nova línia R17, creada després de posar en marxa la nova variant ferroviària entre Vandellòs i el Camp de Tarragona. Així doncs, des d'aquest dilluns, 12 serveis en cada sentit uneixen PortAventura i Tarragona, on els passatgers que vulguin continuar viatge cap al nord han de fer transbord a un altre comboi. No serà fins a finals del mes de març, quan comenci la temporada PortAventura, que no s'instaurarà un servei directe entre la capital de la Costa Daurada i Barcelona. Aquest es veurà doblat a més durant els mesos d'estiu.
Primer dia de funcionament de la R17 entre Salou, Proventura i Tarragona i transbord posteriorment a Barcelona, que hem pogut veure molt pocs passatgers en cada servei, tant en un sentit com en l'altre, i entre aquests, resignació per dues coses. Primer, perquè augmenta el temps de trajecte, havent de venir fins aquí a Salou, Proventura, i segon, l'augment també del preu, ja que l'autobús llançadera és de pagament. Des d'aquest dilluns, informadors de Renfe posen al dia els viatgers dels nous horaris i canvis de tren que hauran d'efectuar fins a Barcelona. Aquests es troben tant a l'estació del centre de Salou com a la de PortAventura. Entre aquestes dues, a més, s'ha establert un servei d'autobús llançadora entre les dues estacions, que té un cost de 2 euros per a uns usuaris que aquest primer dia de funcionament desconeixen molts dels canvis. Teòricament a la web ahir per mirar els horaris vaig veure que hi havia canvi d'horaris, arribem allà, ens trobem l'estació tancada, la màquina no funciona, preguntem què passa i ens trobem que diu no hi ha trens. Llavors doncs, ens diuen que hem d'agafar un transport fins a PortAventura, de PortAventura un altre tren fins a Tarragona i de Tarragona a Barcelona sense cap previ avís. L'únic que havia vist és un canvi d'horaris i de canvi d'horaris a res. Sabia que es treuria la línia i ja sabia també que hi hauria un autobús d'aquestos llançadera. El que no sabia és que seria de pagament, que no ve inclòs en el tiquet del tren, i tampoc sabia que van dir que hi havia dos trens directes des de PortAventura, dels quals només seran durant la temporada d'estiu, i que el bus té un forat a l'horari des de les 10 fins a les 12, quan el tren camí en BB és a les 11. Un cop suprimit el servei per la línia de la costa, ara s'està a l'espera de diferents projectes. El primer, la instal·lació de mòduls a la nova estació de referència salouenca, abans d'abordar el projecte de nova estació en aquest punt. El segon i més important, conèixer els projectes tant de desmantellament de les vies, el seu pas pel centre de Salou, reivindicació històrica del municipi, com el de la implementació del futur tramvia, que ha d'unir els municipis de la costa amb Tarragona. Canvi substancial, per tant, a Salou amb l'entrada en funcionament de la variant, mentre que a l'estació de Tarragona també hi ha novetats, en aquest cas, però menys notables. La ciutat perd trens, ja que els Euromet ja no hi circulen. Ara aquests convois conviuen amb l'alta velocitat a l'estació del Camp de Tarragona, on avui han acumulat alguns retards. Creix l'activitat a l'estació del Camp de Tarragona, on a més dels trens d'alta velocitat, ara també hi faran parada els Euromet. Per fer-hi front, la primera jornada ha comptat amb un reforç de la seguretat, també amb autobusos per si era necessari activar el transport per carretera. Aquests dispositius, però, no han fet falta. Ara bé, el primer Euromet ha arribat passades les 8 del matí, 15 minuts més tard del previst, i fins a València ha acabat acumulant mitja hora de retard. Mentrestant, l'estació de la ciutat de Tarragona perd trens i concentra ara només els serveis de Rodalies i 6 talgos diaris. Aquest primer dilluns també encara alguns passatgers amb dubtes. Els usuaris d'Euromet ara han de desplaçar-se fins a la Secuita. Ho han de fer amb vehicles particulars, amb línies d'autobusos que connecten la ciutat amb l'estació del Camp de Tarragona o bé amb taxis. De moment, diuen, aquests no han vist incrementar la seva feina. Potser una miqueta més, però tampoc una cosa massa que sortir de la rutina. Potser alguna persona que l'ha agafat despistada al canvi d'estació i s'ha vist aquí una mica penjadeta, però per la resta, com tots els dies, normals. Des d'aquest dilluns, per tant, sortiran des de l'estació del Camp de Tarragona 7 trens Euromet en direcció Barcelona i 7 en sentit contrari fins a València. La Generalitat de Catalunya veu l'entrada en funcionament de la nova variant ferroviària com una primera fase d'un projecte global que ha de culminar amb la instauració del nou tren tramvia als municipis de la costa. Pel que fa a les noves freqüències i horaris de trens, culpa a Adif i a Renfe de mala planificació. Des de la Generalitat de Catalunya admeten que els nous horaris i freqüències que es deriven de la posada en marxa de la nova variant ferroviària són millorables. És per això que denuncien la manca de planificació tant de Renfe com de DIF, tot i el coneixement previ de la posada en servei d'aquest dilluns. No vam tenir la informació de quins serveis hi hauria d'alta velocitat en aquest corredor, amb precisió, d'una forma definitiva, fins a meitat del mes de desembre, pràcticament a la segona quinzena de desembre. I el mateix respecte dels horaris de Rodalies i regionals. Hi ha gent que diu, quins horaris heu fet? No els hem fet la Generalitat. Els ha fet Renfe i els ha fet Adif. Tot i això, des del govern català desmenteixen que l'oferta de transport públic al Camp de Tarragona en general i a municipis com Salou en particular s'hagi vist afectada, ja que defensen que aquesta continua sent nombrosa si se sumen als diferents serveis. Salou té una estació, en perd una i en té una altra, i en el cas de Salou sí que hi ha un major impacte d'aquestes situacions noves, però tenim pràcticament 100 freqüències diàries d'autobús en Tarragona. Transport públic no és només ferrocarril.
Vilaseca dobla el número de trens dels que tenia. Per últim, pel que fa a les infraestructures pendents, Gavín ha qualificat l'entrada en servei de la variant ferroviària com una primera fase del projecte global, que ha d'incloure el desmantellament de l'actual via i la implementació del nou tren tramvia, unes obres que defensa que han d'efectuar-se en paral·lel. El tren tramvia aprovarem l'estudi informatiu i l'impacte ambiental aquest mes de gener, l'adjudicarem. I estem proposant a Adif, escolta'm, fem un grup de treball i firmem un conveni perquè al mateix temps que tu desmantelles la teva via vella perquè la declaració d'impacte ambiental t'obliga, nosaltres puguem anar construint la nova infraestructura al mateix temps. Gavín també ha avançat que esperen que aquest inici d'any Adif adjudiqui el projecte de la nova estació de PortAventura i que no renuncien a l'estació d'alta velocitat al sud de l'aeroport. Doncs sobre trens també ha parlat el diputat tarragoní al Congrés dels Diputats de Junts per Catalunya, Ferran Bel. Diu que la formació demanarà a Madrid que els Euromet tornin a fer parada a l'estació urbana de Tarragona. Des del partit asseguren que el nou mapa ferroviari no té sentit perquè la demarcació perd prestacions. Amb nou govern a Madrid s'engega de veritat la legislatura al Congrés. Des de Junts per Catalunya tenen clar que treballaran pels interessos de Catalunya. Per aquest motiu, una de les primeres peticions que farà el partit serà demanar que els trens Euromet parin a l'estació urbana de Tarragona. El diputat tarragoní de Junts no entén el nou mapa ferroviari i creu que no és complicat que els Euromet continuïn passant pel centre de Tarragona. De què ens serveix tindre aquesta infraestructura o que avui a Bombo i Plateret el Ministeri vagi explicant que el corredor de la Mediterrània és una realitat i resulta que tota la demarcació de Tarragona té pitjors serveis ferroviaris en corredor del Mediterrani que sense corredor del Mediterrani. Bel també ha volgut demanar al nou Consell de Ministres que un dels primers acords que haurien d'aprovar és el reglament per desenvolupar les xarxes elèctriques tancades que ara fa gairebé un any ja es van comprometre. Aprovar el reglament de xarxes tancades que pogués possibilitar donar una expectativa a la indústria química. Des de Junts per Catalunya creuen que aquestes demandes podran ser una realitat perquè el 50% dels diputats tarragonins formen part dels partits del govern i no entendrien que s'oposessin en aquestes dues mesures. Obrim pàgina econòmica amb els treballadors de l'empresa de neteja Tempo. Reclamen a les administracions a les que presten servei que assumeixin els impagaments d'aquesta empresa de Tempo i que li retirin la concessió. Són 130 els treballadors i treballadores de Tempo que donen servei a la Diputació, a la Generalitat i 5 ajuntaments, entre ells el de Salou. Denuncien no haver cobrat encara els últims 2 mesos de feina i la paga extra de Nadal. Un cop aixecada la vaga indefinida que han protagonitzat l'últim mes, juntament amb diverses accions de protesta, els treballadors esperen la resposta de les administracions. Els demanen que els paguin directament els salaris que encara no han cobrat i també que derivin el servei a una altra empresa que els subrogui. Adverteixen, però, que les condicions del plec de clàusules no hauria de ser el capítol econòmic el que tingués més pes perquè això fa que es mantinguin les condicions de precarietat laboral. Des dels sindicats el que reclamem és que les administracions mouen fitxa però ja i que facin una concessió amb una altra empresa que pugui assumir a totes les treballadores i, a més, buscar la solució als salaris que tenen impagats. Thank you.
canvis, els carrers de Valls s'han tornat a omplir de cavalls i de carros amb la 41a edició de la Festa dels Tres Tombs, que ha reunit més de 200 cavalls al municipi. Una de les celebracions més importants de Catalunya, declarada Festa Tradicional d'Interès Nacional. Centenars de persones van sortir al carrer de Valls aquest diumenge per viure la Festa dels Tres Tombs. Durant el matí, els vallencs i visitants van gaudir d'una de les col·leccions de carros més importants de Catalunya i segurament la més espectacular pel seu recorregut pel centre històric del municipi. Per segon any consecutiu, els forners de Valls van oferir uns 400 tortells de Sant Antoni que es podien comprar a la plaça de la Font de la Manxa. Les entitats continuen treballant per recuperar una tradició que s'havia perdut. Mentrestant, els cavalls i els carros continuaven circulant, realitzant els tombs tradicionals pels carrers de la vila. Una de les parades obligatòries va ser l'església de Sant Antoni. Al toc de campana s'anunciava el ritual de benedicció de cavalleries i de tots els animals domèstics assistents, com aquests gossos. El circuit de cavalls i carros continuava, mentre que a la plaça del Blat centenars de persones es preparaven per al tercer tomb, el que fa que el de Valls sigui un dels més espectaculars. Els altres pobles doncs, es fa per un circuit més amè, més tranquil. Aquí primer i segon tomb són molt fàcils i tercer tomb és on passa a un primer pla, no? Ser l'espectacle, no?, dels tombs de l'Ajuntament i que cavalls i traginers doncs, demostrin la destresa i la gent gaudeixi doncs, del tercer tomb. A dos quarts de dues, els primers cavalls enfilaven la plaça del Blat i baixaven cap al carrer Major. Alguns genets es lluïen amb els seus animals sota l'atenta mirada dels assistents. Altres feien el circuit a tota velocitat, tenint en compte la poca amplada del carrer Major. Alguns carros van acompanyats de 3 o 4 cavalls, amb una llargada en total de 7 o 8 metres, o el carro de traginers, per exemple, que compta amb una amplada de 2 metres i 40 centímetres, fet que fa especialment difícil circular pels estrets carrers del recorregut. Una festa dels Tres Tombs que va reunir més de 200 cavalls i que obre el calendari de les grans cites festives que la ciutat de Valls organitza durant tot l'any. I no ens movem de Valls perquè els comerços han sortit al carrer coincidint amb la primera setmana de rebaixes per oferir els seus millors descomptes. És ja la 37a edició de la Fira de Rebaixes que organitza el comerç de Valls i on hi han participat 33 comerços. Una vintena d'ells van omplir el centre comercial a cel obert de la ciutat durant divendres i dissabte. Sortint a peu de carrer es pretén apropar encara més el comerç local als ciutadans amb les facilitats que comporta comprar el comerç de proximitat, emprovar i veure el producte in situ i també un tracte proper. I a Constantí ja preparen els actes de la Festa Major d'hivern en honor a Sant Sebastià, uns actes que obre la trobada gegantera que organitza l'associació Dance Power i que s'ha celebrat aquest cap de setmana. En aquesta ocasió, la trobada acollia aquest diumenge una dotzena de colles participants d'arreu del territori. Després de la plantada de gegants a l'avinguda 11 de setembre, va començar la cercavila pels carrers del municipi amb un ball al final de festa amb totes les colles a la plaça de les Escoles Velles. Arribem ja al moment de la pausa. De seguida tornem amb tota la informació esportiva on destaca l'eliminació del Nàstic a la Copa del Rei. L'1-3 davant del Saragossa deixa la Lliga com a únic objectiu en l'horitzó dels de Toni Saligrat, que dimecres passaran pel camp del Llagostera, 3 punts per sota de l'última plaça de permanència a la segona divisió D. Una setmana amb ració doble de futbol i que s'enllestirà a casa contra el segon equip del Futbol Club Barcelona. També la segona part, en temps de cultura, ens mourem a ritme de flamenc perquè torna a Tarragona la segona edició del Festival Sona Flamenc. A partir de l'1 de febrer i ho fa amb una vintena d'activitats entre concerts, classes i exposicions. Desgranarem el programa i sabrem quins seran els principals noms que hi actuaran. Fins ara mateix. Des d'ara i fins que s'acabi la temporada, la Lliga serà l'únic torneig amb el Nàstic present. L'eliminació a la Copa del Rei no suposa cap contratemps, al contrari. El calendari no espera i provoca que ara mateix, dimecres, els de Toni Saligrat afrontin una autèntica final a Llagostera.
Partits vitals i no pas per pujar, sinó per eludir el descens. Del Nàstic Saragossa, de l'1-3, ens quedem amb la capacitat de reacció dels locals després d'encadenar dos gols en pròpia porta, els de Juan i Goldar, durant la primera meitat. Per darrere en el marcador i davant un equip de superior categoria, l'entrada del jove Pol Domingo, debutant a la primera plantilla, va ser la principal notícia positiva d'un Nàstic, en què cal remarcar també l'aportació de Pol Ballesteros, autor de l'excel·lent 1-2 al minut 70. No és pas mentida que els tarragonins van generar més perill que els aragonesos, farcits de suplents. Tampoc ho és pas que la defensa és tova. En tot lo futbolístic, excepte en les errades individuals, accions de mala sort, en tot lo demés, jo he vist a l'equip petit igual o millor que el Saragossa. Durant els 90 minuts, el Nàstic ha fet 3 gols, el Saragossa ha fet 1 gol. El Saragossa sol ha xutat una vegada entre els 3 pals. El 1-3 ha fet 3 gols. És a dir, però nosaltres hem fet 3 i hem perdut 1-3. Això com s'explica? El gol de Jordi al 86 va frenar les aspiracions locals d'accedir a una tercera ronda en què entraran en acció els participants de la Supercopa d'Espanya. Curiosament, Jordi va confirmar la seva sessió al Racing hores després de marcar a Tarragona. Amb un partit menys, el Nàstic és tercer per sota de la segona B, a 3 de la permanència i a 16 de la quarta plaça. L'adeu de Bruno Peroni i l'arribada de Javier Ribelles, migcampista de l'Unionistes de Salamanca, enllesteix una setmana i obre una altra en què, a banda del Llagostera Nàstic de dimecres, viurem el pas del filial del Barça pel nou estadi. Ribelles acumula gairebé 150 partits a la categoria de bronze i arriba per aportar estabilitat al doble pivot i alliberar Goldar d'aquesta tasca. Ampliarem aquesta i d'altres informacions al dorsal 12 avui, en què ens acompanyarà l'exentrenador del Nàstic, Quico Ramírez. En bàsquet, sort desigual per als equips del territori, a la Lliga i derrota del líder, el CBT. Els blaus van perdre a casa contra el Badalonès per 67-73 i signen la tercera punxada de la temporada, la segona d'elles consecutiva. Tot i això, conserven 2 partits de marxa respecte al primer dels rivals, que no es classificaria per la fase d'ascens a la LEP Plata. L'única lectura positiva del cap de setmana la van viure amb Mataró, gràcies al triomf del Salou per 61-68. Un resultat que situa els salouencs en la 6a posició i a només 2 triomfs de la part alta. Un partit per sota, mentrestant, es troba el Club Bàsquet Valls, que va punxar com a local contra els Sants per 69-72. És també la segona derrota seguida dels d'Oriol Pozo. Un cap de setmana en què s'ha viscut així l'inici de la segona volta de la fase regular de l'EBA. Després dels esports, temps per la cultura. Per segon any, el mes de febrer, Tarragona sonarà flamenc. Festival que torna amb 25 activitats musicals, a dansa i espectacle, classes obertes, exposicions i taules rodones, i una flash mob amb més de 400 persones ballant a la plaça Corsini. Serà l'1 de febrer amb les escoles de flamenc tarragonines com a acte inaugural d'aquest Tarragona Sona Flamenc. Dels 15 dies del festival destaquen les actuacions de grans intèrprets i bailaors com Juan Ramon Caro, Lin Cortés, Los Aurora i Arrels de Gràcia. També la bailaora Cristina Aguilera amb Jesús Blanco. Les entrades dels espectacles de pagaments estan a la venda a Tarraco Ticket, un certamen que aplega una vintena d'entitats i col·lectius de flamenc de la ciutat. És un aconteixement cultural viu a la ciutat. No estem pensant en fer una cosa només per portar primeres estrelles, sinó que estem fent una cosa visibilitzant tot aquell compromís que hi ha de moltes entitats i professionals amb el flamenc. Per tant, és la manera de fer aflorar una cultura que també és pròpia de la ciutat i que està molt viva. El copresentador del programa auditori d'aquesta casa, Joan Reig, ha presentat a la Pobla de Mafumet el seu primer disc com a cantant en solitari després de més de 35 anys sobre els escenaris com a bateria dels Pets. Ha estat en el marc de les festes decenals de la Pobla en honor a la Mare de Déu del Lledó. Amb el músic de Constantí, el Joan Reig, avui ens acomiadem. Acabem de passar un molt bon dilluns. Que vagi bé. Adéu-siau. No vull dones que gemeguin, ni capellans a resar. Vull només un tros de terra per a poder-lo colgar. Vés amb
compte, no t'espantis. Ja no et puc acompanyar. Ja no podrem collir mores ni fer el que fèiem abans. La mort s'ha endut el meu pare. Jo tot sol l'haig de colgar. Pres en compte.